Iniciem un camí de formació personal per un servei, per un treball, per una professió i sobretot per una vocació. Perquè al fer el pas de ser un servidor públic, des dels cossos de seguretat, el país, els ciutadans i les ciutadanes, sobretot és un servei i neix d'una vocació de servei. I això és quelcom que ha d'estar sempre dintre vostre en el treball que desenvolupareu d'aquí uns mesos quan hagueu passat la formació a l'escola. Alhora també un compromís amb uns valors, que és la defensa dels drets i llibertats dels ciutadans i ciutadanes. A mi sempre m'agrada dir que una de les feines que feu vosaltres és parar la taula per garantir que el país funcioni. La societat canvia i els cossos de seguretat han de canviar amb la societat i han d'evolucionar amb la societat i per tant han d'estar atents al pàlpit i al que diu la societat i això és fonamental i aquest serà el vostre repte, estar a l'alçada de les necessitats que té el nostre país i la seva gent. I és per això que jo us vull encoratjar a que aprofiteu aquest temps d'aquesta extraordinària escola, que passarà a ser-ho ja per sempre la vostra escola, la que també després us anireu formant i reciclant al llarg dels anys.